I molt proper de Bocairent està Banyeres, a Banyeres m'on anem, de la mà del nostre company Joan Lluís Escoda. Per què? Perquè n'hi ha un projecte que es diu Manta Escola i volem conèixer-lo amb detall. De què es tracta este projecte a la vila de Banyeres de Mariola? Joan Lluís, conta-mos des de Banyeres. Hola companys, doncs moltes gràcies. Estem ací a Banyeres de Mariola davant del Centre d'Educació d'Alfonso Iniesta, el Centre d'Estudis Públics de Primària. I és que des de l'Ajuntament de Banyeres, ja fa des de desembre, va iniciar una campanya per a pal·liar d'alguna manera l'efecte d'aquest hivern i d'aquesta pandèmia en els centres educatius. I és que es van fer unes mantaescoles, concretament se'n van fer 690 mantaescoles fetes ací en Banyeres, per a pal·liar este fred que estan vivint en les aules, perquè com saben, malgrat que les calefaccions estan enceses, cal la ventilació, perquè com s'han indicat per les fonts sanitàries, la ventilació és imprescindible per a garantir un espai segur, i en les escoles cada X temps, cada mitja hora, si no, durant tot el dia estan les finestres obertes per a garantir aquesta ventilació. Això provoca, evidentment, que les aules baixen de temperatura i que en aquests freds, especialment després d'aquest pas de Filomena que ha vengut per les nostres terres, s'hagi intensificat. Certament, per a garantir que tot l'alumnat, tant del centre d'infantil i primària de Banyeres, l'escoleta infantil municipal, el Patier, i el centre d'educació infantil i primària, Alfonso Iniesta, i Fundació Rivera, així com l'alumnat del centre Tapis, tinguen tots garantits aquestes mantaescoles per a pal·liar, com diem d'alguna manera, l'efecte d'aquestes temperatures i d'aquesta pandèmia. Recordem, 690 mantes que s'han donat a tot l'alumnat i que s'han elaborat així també una aposta per la indústria de Banyeres de Mariola. Així que, bé, amb aquesta notícia, que continuen preocupant-se per aquesta situació que estem vivint, per aquesta pandèmia, i des de l'Ajuntament intenten continuar garantint la millor qualitat tant per a l'educació com per a la salut de tot el poble, veïns i veïnes de Banyeres de Mariola. Així que, amb aquesta notícia d'aquestes mantaescoles, tornem la connexió.